Bona diada a tothom, veig que m'esteu dient aquí bona diada a Sant Jordi, bona diada a tothom. Espero que, tot i ser un Sant Jordi diferent, doncs sigui molt bonic per tothom i el puguem viure de la millor manera possible. Mira, us començaré a explicar una mica de què es tractarà aquest concert d'avui, no només el meu, sinó també el que seguiran en Miquel Gil, la Meritxell Gené i el Pau Alabajos, sí, ho he dit bé d'ordre. És un concert que ha organitzat Música de Poetes juntament amb la UOC. Música de Poetes és una web en la que hi podeu trobar tota la poesia musicada que hi ha de catalana. I a part, trobareu les versions que farem avui en aquest concert i a més podeu trobar versions d'altres cantants i d'altres grups i d'altres artistes i propostes didàctiques per treballar la música i la poesia. La veritat és que estan fent un projecte superxulo i d'aquesta manera avui doncs, també el poden donar a conèixer. Jo començaré amb un poema de la Joana Raspall, que segur que molts coneixereu, que es diu Podries. És un poema que estava en el meu segon disc. A veure si us agrada. Si nascut en una altra terra, podries ser blanc, podries ser negre, un altre país, fora casa teva, i diries sí en una altra llengua. T'hauries criat d'una altra manera, més bona potser més dolenta, tindries més sort, o potser més pega, tindries amics i jocs d'una altra mena. Duries vestits de sac o de seda, sabates de pell o tosques per denya, o aniries nu perdut per la selva.
moltes gràcies. Espero que us hagi agradat. I espero que si el tot i la gent li agradi. Ara deixeu-me mirar l'hora, si tinc un minutet més. No tinc ni un minut més, és a dir, que dir-vos que aneu tots corrent ara en l'Instagram del Miquel Gil. Recordar-vos que estem en un streaming que ha muntat la Universitat Oberta de Catalunya i exactament la pàgina Música de Poetes. Música de Poetes. Busqueu que hi ha fitxes, cançons i poemes musicals, fonamentalment. Bueno, i ara us faré una cançó d'un dels meus poetes preferits, dels poetes en els que soc reincident. Quasi tot el meu treball té que veure en música, reelaboració de música tradicional valenciana per una part i per l'altra part feta a partir de poesia contemporània. Hi ha un poeta que és un dels que tinc molta devoció, torne a d'ell i torne a d'ell. Per a mi és un poeta quasi cineasta, és el poeta de les imatges, crea unes imatges molt xules i repetibles, i ambients i atmosferes, i m'agrada molt, jo crec que és un dels grans, crec que és un dels que quedarà en el segle XXII. Ell és de Cavalls, de l'Empordà, Enric Casasses. Enguany, amb tot mereixement, li han donat el Premi d'Honor de les Lletres catalanes, amb tot el mereixement. I aquesta és una cançó a la que jo li dec molt, és un poema, una cançó que li dec moltíssim perquè em va obrir les orelles de molta gent. És un boleret valencià que va... Això seria el ritme d'un bolero valencià i aproximadament això té les traces d'un bolero valencià, té les formes d'un bolero atacat de reggae. Està un poquet atacat de reggae, està un pelet atacaet de reggae. I és un tema que es diu L'amor és Déu en barca. És per una cerimònia, l'amor si l'aprofita. L'amor si l'aprofita. Ja l'em puc destapar, la carta encara veia, ja l'em puc destapar. L'amor és ritual i el ritual és vida, la vida anar tirant. La vida anar tirant.
tirant, l'amor es fa un formatge, la vida anar tirant, l'amor es fa un formatge, el pa al formatge és vida, la vida anar paent, l'amor es deu emmarcar, l'amor es deu embarcar, l'amor es deu embarcar, la vida és un naufragi en un cop de vi blanc, l'amor és caure al tot, l'amor és caure al tot i trobar-hi l'amor i caure, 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 i trobar-hi l'amor, i trobar-hi l'amor. Doncs un plaer haver passat una estaneta amb vosaltres. Recorde que passeu un bon dia de Sant Jordi, encara que siga confitaets a casa, però que ho passeu molt bé. Sobretot cuideu-vos, això està fent-se molt llarg i és insuportable. I recordar-vos que això és una emissió de la Universitat Oberta de Catalunya, exactament de la pàgina Música de Poetes. Cuideu-vos moltíssim i això continua, encara queda Meritxell, encara de passar pau, vull dir, encara tenen per a passar una bona estoneta entre música i poetes. Adéu, cuideu-vos. Que bé, quanta gent. Bon dia, bon dia. Bé, començaré. Us he fet una petita selecció de 4 poemes que a mi m'agraden i que tenia ganes de cantar avui. I si us sembla bé, començaré per Joan Barceló. Aquest any se celebra el 40è aniversari de la mort de Joan Barceló, el poeta de Menàrguens, el traficant de somnis. El poeta és un dels poetes que més m'agrada reivindicar, i en l'anterior disc, el disc Branques, vaig musicar un dels seus poemes, que és el Només hi ha el somni que et guia, i que diu així. Creuarem el mar d'enlloc, les fronteres ignorades, i a la terra de tothom farem cap amunt somriure. Hem sabut que el món és gran, que no hi ha terres llunyanes, que les illes i els illots coven somnis i sorpreses. I sense fi no comença si no saps que no hi ha demà ni ahir, només foc, vent, terra i mar. Només foc, vent, terra i mar. Només foc, vent, terra i mar. I
primer he començat amb Joan Barceló, amb aquest poema que es titula Només hi ha el somni que et guia, i ara continuaré amb un altre poema, en aquest cas un poema de Montserrat Abelló. Sovint diem, això és la fi. Cap música ja no controla les nostres esperances, però hi ha ulls que no coneixem, que escruten l'horitzó, llavis que xiu-xiuegen, orelles que perceben, que amatents escolten allà al fons de la nit. Aquesta és la força que busquem, l'amor que aprenem a sostenir contra el caire del temps. Cap música ja no controla les nostres esperances. Però hi ha ulls que no coneixen, que escruten l'horitzó, llavis que xiu-xiuegen. Orelles que perceben, que amatents escolten allà al fons de la nit. Aquesta és la força que busquem, l'amor que aprenem a sostenir contra caire del temps. Parlen les dones, la seva poesia tendra i forta. Ben pocs s'aturen a escoltar aquelles veus que trasbalsades un nou llenguatge escriuen. Nascut a les profunditats.
al fons dels segles. Montserrat Abelló. Aquesta és la força que busquem. Molta força a tothom. Bé, moltes gràcies per ser-hi i disculpeu. És un plaer. Gràcies. Una abraçada forta i que passeu una bona diada de Sant Jordi a casa. Hola, com esteu? Hola. Com esteu? Un plaer connectar amb totes i tots. Feliç diada Sant Jordi 2020. Estava escoltant els poemes de Meritxell, que han sigut bonics, els de Miquel, els de Gemma han sigut preciosos. Estic encantadíssim de participar en esta iniciativa del portal Música de Poetes, que d'alguna manera ha estat impulsat per la Universitat Oberta de Catalunya i pel portal cultural Lletra. I és una iniciativa, un projecte molt interessant que tracta d'inventariar tots els poemes que han sigut musicats per algun artista dels Països Catalans. I en el seu web, si entreu, veureu que a banda dels poemes i de la referència bibliogràfica podeu trobar també videoclips, podeu trobar les cançons originals de cada artista, perquè molts poemes han estat musicats, adaptats musicalment diverses vegades, i també trobareu recursos didàctics i fins i tot alguna unitat que se pot utilitzar a les classes, sobretot per a la comunitat educativa, per als professors i professores que esteu mirant-nos des de les vostres cases. I no res, volia començar amb una de les cançons que forma part del nostre últim treball discogràfic, que es diu Estimada Marta 1, i que és un poema de Miquel Martí i Pol que va escriure, va publicar en el 79. És un llibre molt bonic i molt dur al mateix temps, perquè parla del moment en el què al poeta de la Roda de Ter li va ser diagnosticada la malaltia degenerativa, l'esclerosi múltiple, i quan el moment en el que comença a escriure aquests poemes és en el mateix moment en què comença a adonar-se'n que està perdent paulatinament, progressivament, lentament, les facultats físiques per a estimar. Si no l'heu llegit, vos el recomano fervorosament. Estimada Marta 1, i comencem. Des de les hores mortes de la llot m'omplo la pell de dibuixos obscens i tu hi ets, Marta, en tots minuciós. Et ressegueixo cines i malucs, el ventre lleu i el sexe ardent i obscur, amb la punta dels dits extasiats. Ets una sola i moltes complaent i complaguda alhora rodolent. Per un pendent insòlid cada gest perfà l'extrema intimitat del joc. Desmesurat i estricte, Marta, els mots que ens diem sense dir-los no són pas escuma sinó aigua i el desig és un vast horitzó. Si tanco els ulls te'n fas present i esclaten els colors, l'arbre de llum tan densa dels sentits, poblat de nou de fulles i d'ocells, des de les hores mortes de la llot.
Així tenim la primera, moltíssimes gràcies. Doncs ara volia fer un poema que per a mi és el que em va obrir la porta, la finestra a la literatura, és el primer que va caure en les meues mans, és Els amants, un poema superconegut de Vicent Andrés Estellés, i que quan era un xiquet vaig descobrir que se podien fer aquestes coses, arribar a un text, uns pocs versos, arribar tan profundament dins del cor, i gràcies a Els amants comencé a estirar del fil, vaig trobar altres poemes de Vicent Andrés Estellés que em van corprendre, i també estirant del fil vaig arribar a més poetes que d'alguna manera crec que aquest poema és l'inici, el tret d'eixida perquè ara mateix estigui dedicant-me a això, a aquesta professió que tant m'agrada. No hi havia a València dos amants com nosaltres, cardamans com nosaltres, en són parits ben pocs. No hi havia a València dos amants com nosaltres, ferozment ens amaven des del matí a la nit. El teu record de mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys, han passat moltes coses. De sobte encara em pren aquell vent o l'amor i rodolem per terra entre abraços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliment i test. Es desperta de sobte com un vell huracà i ens tomba en terra els dos, ens ajunten, s'empeny. Jo desitjava voltes un amor educat i en marxa el tocadiscos, negligentment besant-te, ara un muscle i després el pessó d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge. Amarga de la terra, d'anar a revolcons entre besos i arraps. Què voleu que faça? Elemental ja ho sé, ignorem el Petrarca, ignorem moltes coses, les estances de Riba i les rimes de Becker. Després tombats en terra, de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i que això no deu ser, que no estem en l'edat. I tot això i allò, no hi havia a València dos amants com nosaltres, cardamans com nosaltres, en som parits ben pocs. No hi havia a València dos amants com nosaltres, ferozment ens amaven des del matí a la nit. No hi havia a València dos amants com nosaltres, cardamans com nosaltres, en són parits ben pocs. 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 Moltíssimes gràcies, fins la pròxima. Celebreu l'amor i celebreu la poesia en esta dia de Sant Jordi. Sigueu feliços!